Fins a una vintena d'embarcacions es poden veure amarrades en aquesta zona de la badia de Talamanca. Els veïns asseguren que en el darrer any s'han posat morts de formigó damunt la Posidònia amb cadenes i bolles vermelles. Amics de la Terra creu que aquestes embarcacions podrien pertanyer a una empresa privada i a més de fondejar aquí podrien estar realitzant activitats que s'haurien de fer a un port, com ara la neteja de vaixells. Ja no només és la instal·lació de morts damunt de Posidònia, que això també afecta la qualitat de la Posidònia, sinó també la possible brutor que fan al netejar-los. Per part seva, l'empresa assegura que no tenen morts de formigó, sinó àncores. També diuen que poden amarrar aquí perquè aquesta és una zona de fondeig. Els ecologistes han demanat a Demarcació de Costes, Capitania Marítima i l'Ajuntament d'Eivissa que s'investigui si és legal. Sense pagar res a ningú ni demanar cap autorització, és el que pensam, això hem demanat que s'investigui i clar, ells tenen una activitat aquí que ells cobren per uns serveis, però tenen un estacionament de vaixells de forma gratuïta. Amics de la Terra també denuncia el descontrol en altres zones de l'illa com Port-roig o Ses Salines. Administracions com l'Ajuntament de Sant Josep treballen en un pla per tal de regular els amarraments al seu municipi, mentre que el d'Eivissa encara espera resposta de Demarcació de Costes sobre el pla de fondejos de Talamanca que va enviar fa 5 mesos.